Bona tarda a tothom. Benvinguts a la inauguració de l'Associació Blockchain Catalunya. Tot i que sembla que no ha arribat tothom, però començarem perquè hi ha un acte a les 7 i per tant no ens podem endarrerir massa en l'inici. Doncs agrair que hagueu vingut avui en aquesta inauguració. Agrair també a la Universitat Pompeu Fabra per l'acolliment de l'acte en aquesta sala, al campus del Poble Nou. I agrair també a la cooperativa de Falset Marçà, que doncs, ens han ofert uns productes per després poder celebrar la inauguració d'aquesta associació. En concret, doncs, tastarem un vi que es diu Ètim. Doncs gràcies també. Un recordatori, perquè com que som bastanta gent i no està de més dir-ho, les sortides d'emergència, en cas de que passés alguna cosa, doncs, per allà mateix on heu entrat, i el punt de trobada seria la plaça Gutenberg, també per on heu entrat, cas de que doncs, haguéssim d'evacuar la sala. Teniu el Twitter, aquí es veu més gran, teniu les adreces de Twitter, tant de l'associació com del Departament de Tecnologies de la Informació, de la Pompeu, i el hashtag de l'acte, i també doncs, teniu l'adreça l'adreça wifi i el password perquè els pugueu connectar i pugueu fer molts tuits a partir d'ara, d'acord? Doncs, per últim, només abans de donar pas al vicerrector de recerca, l'Enric Villaudí, que ens obrirà l'acte, només fer un... Només afegir una cosa més, que és un pronunciament que fem des de la presidència de l'Associació Blockchain Catalunya per condemnar la falta de democràcia que aquests dies està vivint Catalunya. I diu així, la presidència de l'Associació Blockchain Catalunya es pronuncia en el rebuig de l'empresonament dels representants del govern legítim de la Generalitat de Catalunya i dels dirigents de les organitzacions socials ANC i Òmnium Cultural, pels qui se'n demana l'alliberament immediat. Expressem també la nostra més sincera solidaritat i suport als empresonats, les seves famílies i amics. Manifestem el desig per la recuperació de la sobirania política i econòmica de la Generalitat de Catalunya i de la resta d'institucions intervingudes, a raó de l'aplicació de l'anomenat article 155. Finalment, i ara més que mai, a través de l'Associació Blockchain Catalunya ens reafirmem en el nostre compromís amb la societat catalana pel desenvolupament i la promoció d'aquesta tecnologia, reconeixent-ne el seu potencial per donar poder a la ciutadania i valorant-ne la seva capacitat de respecte pels drets humans, llibertats individuals i valors democràtics. Doncs ara sí, gràcies. I Enric, sisplau. Bona tarda a tothom, benvinguts a la Universitat Pompeu Fabra i al campus de Poble Nou i a l'ETIC. Benvinguts en nom del rector i de l'equip de govern de la universitat. Espero que tingueu una jornada ben profitosa. És fantàstic poder obrir un acte com aquest on hi ha col·laboració entre la universitat i la societat civil, el teixit civil, l'Associació Blockchain de Catalunya. He de confessar que arran d'aquesta invitació és quan he sabut què era la tecnologia blockchain. Fins fa 3 dies no en tenia ni idea, però ara sé que fins i tot té connexions en unes monedes de pedra enormes que es feien a la illa de Yap. No, no té cap connexió, però el vídeo que em va passar la Lluïsa molt amablement perquè m'informés feien servir aquesta analogia com a sistema, com a currency, com a sistema monetari que no es basava en res que poguessis posar-te a la butxaca, unes pedres molt grosses i que bàsicament era la reputació que hi havia col·lectivament a la illa de qui eren les pedres i qui les tenia des de feia generacions i res més. Espero que això sigui molt profitós. Disfruteu del vi, jo sóc de Reus, he estat diverses vegades a la cooperativa. Us recomano la visita teatralitzada que fan, molt divertida, si mai aneu per aquelles contrades. I res més, em quedaré una estona a aprendre una miqueta més d'aquesta tecnologia, d'aquesta tecnologia que vosaltres hi esteu treballant. Doncs res, endavant i que sigui tot molt profitós. Gràcies.
Doncs amb l'acte oficialment inaugurat o encetat, demano al Miquel Oliver, que és doctor en telecomunicacions per la UPC i diplomat en administració d'empreses de la UOC, catedràtic d'enginyeria de telecomunicacions de la Pompeu, on també és director de departament, ha sigut vicerrector de qualitat i estratègia institucional i és director del grup de recerca NETS i de la càtedra telefònica en innovació social. El Miquel ens ha d'explicar una mica més bé què és aquesta tecnologia del blockchain, de forma doncs, divulgativa i instructiva, perquè tots doncs, sapiguem millor com entendre, com interpretar-la. Doncs, Miquel, sisplau. Bona tarda a tots, gràcies Lluïsa per la presentació, gràcies Enric per la benvinguda inicial. Per mi ha estat un repte, diguéssim, intentar en 20 minuts sintetitzar què és blockchain. Quan se't convida a fer una xerrada acostumes a donar un títol, després quan t'ho vas preparant veus que el títol no coincideix, diguéssim. I això és bastant habitual. Per tant, el títol inicial oficial és el blockchain és el nou internet de tots. Breu lliçó tecnològica, si em permeteu, jo diria que en blockchain està canviant internet per a tots. És un, diguéssim, no és un joc de paraules, sinó és el que m'he plantejat, fer una reflexió sobre el concepte en si de blockchain, com comença tot, d'on prové tot, i a través d'exemples, de manera, diguéssim, una mica lúdica, intentar veure que realment està canviant ja internet, no? Per tant, diguéssim, aquesta és la meva proposta de lliçó. Tots haureu vist aquest dibuix de New York dels anys 90, no? Allà on, diguéssim, els principis d'internet, no? Allà on tenim un gos, no? I diu, on d'internet no vol dir nous you are a dog, no? És a dir, planteja des del principi d'internet un dels grans reptes que té internet, que són temes de, podem dir, temes de seguretat o temes d'autenticació, temes de confiança, en definitiva, no? I en aquest sentit, en contacte amb col·legues meus que han desenvolupat recerca relacionada amb el concepte de trustworthiness, és a dir, de confiança a internet, jo veia realment un repte, ho veia realment difícil poder portar elements de confiança a internet que convertissin una xarxa molt potent en una xarxa on es poguessin realment desenvolupar negocis de manera absolutament seriosa. En canvi, la irrupció de blockchain hi veig clarament una plataforma tecnològica que pot dotar a internet d'aquest mecanisme automàtic de confiança que permeti realment anar molt més enllà, com veurem avui mateix. No? La setmana passada escoltava per la ràdio una altra notícia, deia això, la meitat de les notícies que circulin el 2022 seran falses, no? I això encara em feia pensar més. Dic, mira, doncs una altra oportunitat de millora sobre el que comentava abans, el que en diem la veracitat, no? La verificabilitat. No? Allà on tenim, diguéssim, experts adverteixen que l'auge de desinformació i els problemes per rebatre-la, no? O, per exemple, intel·ligència artificial. Avances amb intel·ligència artificial que ens haurien d'ajudar a esbrinar quines d'aquestes notícies són certes i quan el que fan, diguéssim, de vegades és precisament ajudar a crear, diguéssim, precisament notícies falses, no? Ens trobem amb grups de recerca que el que fan és desenvolupen, per exemple, cares humanes de manera artificial, de manera sintètica, inexistents, no? De manera que poden ajudar enriquir i a posar cara fins i tot aquestes notícies fraudulentes. No? Per tant, en aquest context d'internet insegura, internet no verificable, internet allà on es fa difícil pensar en fer-hi negocis, crec que blockchain és realment una tecnologia molt benvinguda i que ens pot ajudar a posar-hi llum. No? Quan comença tot això? És difícil de vegades ubicar-ho temporalment. No? L'Enric parlava de les pedres de fa anys, no? Des del punt de vista científic de la recerca, jo crec que, diguéssim, apareix un primer paper, que és el paper de l'any... Apareix un paper en congrés l'any 90, que és el del Journal of Cryptology l'any 91, de Stuart Haber, que el que fa precisament és un avenç important, és poder marcar temporalment documents digitals. És a dir, el fet de poder posar una marca temporal immutable en documents digitals permet generar un registre confiable, un registre criptogràficament segur d'aquest document digital i, per tant, jo crec que representa una primera fita, una primera passa en el que és diguéssim, els elements substancials d'un blockchain. No? En aquest paper encara no es parlava
de blockchain probablement, sinó que es parlava de cadena de registres, cadena de transaccions, no? I per tant per mi és una feina, diguéssim, important. L'any 92 Stuart Haber el que fa és patenta als Estats Units aquest procediment per estampar o per marcar temporalment documents digitals, no? És un paper que no té, diguéssim, un superimpacte des del punt de vista de cites, però déu-n'hi-do, donat que és, diguéssim, troba uns anys després, com tots sabem, l'any 2008-2009, el misteriós Satoshi Nakamoto amb la seva publicació del paper sobre Bitcoin, un paper en el qual planteja un sistema electrònic distribuït peer-to-peer de pagaments, allà on utilitza la marca temporal de Haber, no? I resol també el problema del double spending, és a dir, el que no poder pagar dues vegades amb un mateix bitllet. I, per tant, resol dos reptes importants, llença la seva criptomoneda i a partir d'aquí, diguéssim, la resta de la història crec que més o menys la coneixem, no? Des del punt de vista científic també és un paper, diguéssim, amb més cites que l'anterior, però jo crec que el que és brutal és la prova de test, no? És a dir, el fet de tenir això és una cotització de fa pocs minuts, no? Quan preparava la presentació aquesta tarda he volgut refrescar allà, diguéssim, ens trobem l'any 2017 amb una pujada exponencial de lo que és la cotització del Bitcoin. Què ve a dir això? Ve a dir que blockchain és una plataforma tecnològica absolutament robusta per poder plantejar coses tan serioses com és donar suport a una criptomoneda utilitzada, diguéssim, per transaccions a nivell global, no? En aquest sentit, jo crec que és una prova que ens fa ser optimistes de cara a resoldre alguns dels problemes que plantejava al principi, que són aquests problemes de confiança, de seguretat, de verificabilitat de la informació a internet, no? Si mirem una mica quines són les tecnologies emergents, segons el hype cycle de Gartner, ens trobem en que blockchain efectivament ja apareix. No apareix des de no fa molt. Ha superat, diguéssim, la primera etapa de com a disparador, com a trigger d'innovació, i apareix ja, diguéssim, en la franja intermitja, ho tenim allà dalt indicat, allà on apareix, diguéssim, a generar grans expectatives, no? Grans expectatives pel que fa, diguéssim, com a tecnologia emergent. Apareix no molt lluny de machine learning, si bé machine learning és una tecnologia que s'esperen resultats, diguéssim, a curt termini, entre 2 i 5 anys, apareix, diguéssim, per sobre d'Internet of Things, no? Apareix, diguéssim, proper a smart robots i, per tant, diguéssim, apareix ja com una de les 6 plataformes tecnològiques de Gartner que realment marcaran el futur d'Internet, no? Però com sabem, els científics han de fer un cas relatiu a Gartner, donat que de vegades l'encerta, però moltes vegades també s'equivoca, no? I en aquest sentit, simplement posar-ho amb entredit, simplement remarcar que ja apareix, diguéssim, en els informes habituals de Gartner, no? Però què és blockchain? Anem a la Wikipedia, que és el que fem habitualment, no? Que és una altra, diguéssim, font de coneixement col·laboratiu, i allà on podem veure blockchain com una cadena de blocs d'un llistat de registres, no? Registres poden ser transaccions, pot ser qualsevol tipus d'informació. A més endavant donaré exemples concrets, no tenen per què ser transaccions econòmiques, com és el cas del Bitcoin, per exemple, sinó pot ser qualsevol tipus de transacció, document, etc., que estan agrupats en blocs, tenen agrupacions, per tant, s'agrupen de manera temporal i de manera criptogràficament segura. Per tant, diguéssim, el que proporcionen és poder dur a terme una manera visual de representar aquesta blockchain. Se'n parla moltes vegades, és com un llibre de comptes, un llibre de comptabilitat, allà on apareixen els diferents registres o punts comptables, que són seqüencials, segueixen, per tant, una seqüència temporal, una cronologia temporal, representen operacions entre parells, entre dues parts, i que són perfectament verificables i permanents, no? I sobretot de manera distribuïda, que potser és la part més innovadora. Per tant, tenir, diguéssim, una definició de blockchain allà on el que planteja des del punt de vista tecnològic és poder dur a terme operacions de verificabilitat a baix cost. És a dir, amb un preu molt econòmic poder verificar que aquestes operacions que s'han dut a terme
són correctes, no són prou dolentes. No? I també és una altra de les característiques que després explicaré, diguéssim, una mica més de detall, és el fet de poder incloure o integrar incentius, el que és el model de negoci en la pròpia blockchain, que jo crec que això és el més innovador. Hem vist a internet multitud d'aplicacions, multitud d'innovacions, que pel fet de no tenir un model de negoci pensat, doncs han acabat caient o han acabat, diguéssim, fracassant sense tenir èxit. No? Part de la gràcia del blockchain o part de l'èxit que pot arribar a tenir blockchain és que aquest model de negoci està integrat. És a dir, els incentius formen part, diguéssim, de la sostenibilitat de la pròpia xarxa. Per tant, aquest seria de manera, diguéssim, ràpida, quina és una primera definició de blockchain. No? Des del punt de vista més gràfic, ho heu vist tots probablement, en què consisteix exactament la blockchain. Blockchain, com sabeu, literalment és una cadena de blocs, agrupa transaccions, registres, operacions, poden ser transaccions, com deia abans, econòmiques, però poden ser també registres mèdics, poden ser el nostre historial mèdic, per exemple, pot ser l'historial d'un cotxe, per exemple, d'un producte, no? Poden ser interaccions que fem amb informació digital, poden ser consum de productes digitals, per exemple, pot ser qualsevol tipus d'informació, que el que fem bàsicament és ho anem agrupant, ho anem, diguéssim, protegint de manera criptogràfica, ho anem enllaçant un bloc amb el següent, de manera que podem anar establint aquesta marca temporal, una marca, diguéssim, immutable, criptogràficament segura, i podem en qualsevol moment verificar i auditar, diguéssim, la traçabilitat d'aquestes operacions. No? Això es fa, diguéssim, es fa de manera automàtica, o es fa de manera consorciada a través dels diferents partners, dels diferents peers que estan a la xarxa, de manera que la gent que genera les pròpies transaccions també participa en el que és el manteniment de la cadena, el manteniment de la blockchain. A la part inferior de la figura tenim una representació d'aquests blocs ja més compacte, on hi ha sempre un bloc inicial, el bloc seminal, la gènesi, diguéssim, de la blockchain, independentment de quin sigui el seu propòsit, i a partir d'aquí es van concatenant blocs a mesura que es van tancant transaccions, es van agrupant transaccions. Cada transacció pot comportar un incentiu econòmic, de manera que el tancament de cada bloc comporta, diguéssim, un esforç computacional creixent. Per tant, els peers que es dediquen a mantenir la xarxa, el que fan bàsicament és això, és guanyar reputació, o guanyar, en aquest cas, diguéssim, incentius per poder anar tancant tots aquests blocs de manera seqüencial. Es poden produir disputes, es poden produir discussions, si dos peers tanquen dos blocs simultàniament. Aleshores, aquí entra en joc el que és el mecanisme del consens. És a dir, el que fa és, blockchain bàsicament és determinar disputes en base a la majoria. És a dir, si se segueixen resolent blocs i la cadena segueix, diguéssim, en base a un dels dos blocs resolts, doncs aleshores aquell bloc és el que quedaria aquí pintat de color púrpura i per tant queda, diguéssim, en desús. No? De manera que la blockchain va ella mateixa evolucionant a mesura que l'esforç comunitari va resolent tot aquest tipus de blocs. No? Crec que, diguéssim, què és el que resol exactament el blockchain ja de manera més compacta? No? Jo diria que és una solució distribuïda, no? Això és, que combina mètodes criptogràfics segurs amb un model de negoci integrat i que resol conflictes per consens, segons he comentat abans. No? Anem a analitzar-ho una mica més. Primer de tot, estableix un entorn de confiança. A internet estem acostumats a que la confiança es basi moltes vegades en la reputació. Per tant, a l'hora d'establir negocis amb alguna companyia, a l'hora de fitxar algun treballador, a l'hora de prendre alguna decisió, moltes vegades el que fem és anem a la xarxa, busquem mecanismes col·laterals que ens permetin dotar de confiança la decisió que anem a prendre. I és una confiança basada en reputació amb informació que existeix a les xarxes socials, informació que existeix bàsicament a internet, no? El que ens permet el blockchain és bàsicament fer una verificació de baix cost de manera automàtica. De manera que baixant el cost de la verificació incrementes i complementes tot aquest model de reputació que hem construït a partir d'internet. Per tant, jo crec que, diguéssim, és una de les solucions, un dels punts forts. No? Model de negoci que he comentat abans, hi ha uns incentius naturals. El mateix fet de la sostenibilitat de la blockchain, de la cadena de blocs,
aporta incentius per poder mantenir aquesta xarxa. Són incentius que es poden pagar a través d'una criptomoneda i, per tant, fomentant també l'ús de la pròpia xarxa, o no, però, en definitiva, el model de negoci integrat jo crec que ens treu un problema als tecnòlegs, donat que la sostenibilitat està garantida. És auditable, és a dir, és transparent, especialment en públic, de manera que es pot reproduir, es pot buscar, es pot, diguéssim, identificar quina ha estat la història d'una sèrie de transaccions de manera automàtica. I, per tant, això dona un poder legal, diguéssim, o dona possibilitat de fer aplicacions en el marc legal, no? I finalment és entre parells, és a dir, no necessita cap ens central gestor. El mecanisme de consens que he comentat abans és un mecanisme que el que fa és precisament dotar d'un mecanisme absolutament distribuït i que, per tant, el consens és el que guanya. De fet, en el subjacent del blockchain el que hi ha és teoria de jocs. En la teoria de jocs el que fan és s'estableixen els equilibris de Nash allà on mentir surcar i, per tant, col·laborar és el millor des del punt de vista del benefici que un pot treure d'aquestes xarxes. Per tant, el fet de que l'esforç que et requereix intentar comprometre la blockchain des del punt de vista computacional és molt elevat, és a dir, te requereix enfrontar-te al 50% de la gent que està mantenint la pròpia xarxa, la qual és elevadíssim, és quasi impensable, i, per tant, el que fa és planteja, diguéssim, fa implantejable el fet de que ho vulguis comprometre. El més intel·ligent és col·laborar per intentar participar d'aquests incentius que la mateixa xarxa està generant a cada moment, no? Jo crec que és un dels punts, diguéssim, que afegeix encara més confiabilitat a el que és la blockchain. Vist aquests apunts sobre blockchain, jo crec que el més clar és veure alguns exemples d'ús, per tant, són alguns projectes, algunes idees que hi ha a la xarxa, jo crec que ens poden ajudar a entendre quin és l'abast d'aquest blockchain, molt més enllà del Bitcoin, no? Si parlem de diner, jo crec que després en parlarem, crec que hi ha una sessió muntada en base a reflexionar al voltant d'això. El tema del micropagaments, les plataformes de micropagaments, jo crec que estan, diguéssim, ara mateix molt de moda. I què ofereix blockchain? Blockchain el que ofereix bàsicament és una plataforma allà on el cost de la transacció és escalable, no? I per tant, si micropagaments, el problema és la comissió del micropagament, si tens un cost de la transacció escalable, pots realment dissenyar o ajustar el mecanisme de manera que surti a compte per tothom. D'aquí que, per exemple, hi ha aquesta Satoshi Pay, que és una proposta específica basada en blockchain i que el que fa és pensa, diguéssim, que les transaccions, els registres seran bàsicament a pagaments de molt poca quantia, no? A nivell global, el que són transferències bancàries, Swift, Ripple el que fa és proposa utilitzar mecanismes de blockchain entre entitats bancàries de països diferents. Això el que permet és, diguéssim, oferir una alternativa a les costoses, diguéssim, transaccions fetes de manera centralitzada a nivell global i, per tant, permet utilitzar blockchain, el que seria, diguéssim, el port major, el que seria transaccions interbancàries, sense que els clients dels bancs, diguéssim, hagin d'entendre exactament què és el que s'hi està fent, no? Però jo crec que, diguéssim, és un exemple de canvi de paradigma. En el que són transaccions ja de transferències de líquid, no? De diner a nivell global, Western Union és una de les companyies líders en aquest àmbit. Des del punt de vista de l'ús del blockchain, està plantejant l'ús del blockchain bàsicament per poder agilitar i per poder abaratir les comissions que aplica als seus clients a través dels intermediaris, per poder bàsicament facilitar el que seria transferir volums de diners de punta a punta del món de manera molt ràpida. Des del punt de vista d'innovació, jo crec que és un tema clau. El fet de tenir una plataforma tecnològica amb un software provat, amb un software contrastat a través del Bitcoin i que ens permet, per tant, desenvolupar, adaptar blockchains de propòsit general, ens permet tenir una plataforma altament innovadora, allà on desenvolupadors que no hagin de
passar per el que són els protocols o el que són, diguéssim, els filtres, les corbes d'aprenentatge habituals en algun tipus de sector, com podria ser, per exemple, el sector financer, poden desenvolupar petites aplicacions que, basades en blockchains de caràcter global, com pot ser Bitcoin, doncs permeten fer desenvolupaments en poques setmanes i, per tant, tenir en poques setmanes un primer prototipus, una primera prova de concepte del que es vulgui dur a terme en algun tipus d'aquests entorns. Per tant, jo crec que baixa, des del punt de vista tecnològic, baixa el que són aquestes barreres d'aprenentatge i permet, en poc temps de desenvolupament, tenir la prova de concepte que ens permeti dir si blockchain o aquella implementació de blockchain ens pot ser útil o no de cara al nostre negoci, no? Altres aplicacions, el món de la música, no? El món de la música digital. Ens trobem en un sector que s'ha transformat, de fet està encara en període de transformació absolut. Tenim que la gran crisi del sector musical, de la gestió dels drets, és brutal. Spotify ha esdevingut un dels líders a internet, una de les plataformes de distribució de continguts musicals líders a internet, no exempt de controvèrsia amb els autors, no? I allà on fa poc, de fet fa pocs mesos, ha comprat una companyia, MediaChain, que li ajudarà a gestionar tots aquests drets, no? Bàsicament el que fa MediaChain és, en el procés creatiu d'una peça musical, hi ha implicats entre 3 i un centenar de creatius, depèn de la complexitat de la peça, no? La gran pregunta és com distribueixes els beneficis que genera la venda, la comercialització d'aquella peça musical entre tot aquest grup de gent, no? MediaChain el que fa és, bàsicament, gestiona o crea, a través d'una plataforma blockchain, organitza la participació de cadascun d'aquests creatius en cada peça musical, de manera que pugui fer després arribar, en aquest cas a Spotify, els beneficis que generi la venda d'aquell contingut als seus creadors, no? Jo diria un pas més enllà, jo crec que, diguéssim, amb la distribució de continguts musicals, lo difícil és auditar. Sapiguer una cançó exactament quanta gent l'ha reproduït a Spotify. Això és perfectament, diguéssim, emmagatzemable des del punt de vista tecnològic a través d'una blockchain i, per tant, que un autor, un grup d'autors, vulguin auditar quanta gent realment ha escoltat la seva peça per poder veure si ha estat remunerada convenientment, també, diguéssim, seria una altra aplicabilitat, un altre entorn d'aplicació de blockchain que jo crec que ajudarà encara a canviar més el que és el mercat de distribució de continguts digitals, no només musicals, no? Algun altre exemple que tenim aquí és el registres mèdics, no? És un tema absolutament delicat, no? Un tema que requereix, encara funcionem, diguéssim, amb tecnologies del segle XX, allà on és complicat poder tenir tot el que són tota la informació de l'historial mèdic d'una persona, per molts motius, motius de privacitat, motius de I aquí, diguéssim, Google és qui està apostant de manera clara amb tecnologies DeepMind i aplicades a l'entorn de salut. Penso que és, diguéssim, és una aposta allà on blockchain també pot ajudar a organitzar o a revolucionar un sector com és el sector salut. BIM també és Building Information Modeling, és tota la documentació generada al voltant del sector de la construcció, del sector de la gestió dels edificis, no només la documentació tècnica necessària per construir l'edifici, els seus materials, l'equipament, el manteniment, les taxes, tot. És a dir, el volum d'informació que es genera al voltant d'un projecte de construcció és elevadíssim i aquí també s'està plantejant l'ús de blockchain per poder gestionar tot aquest tipus d'informació. De fet, és un dels projectes que la Lluïsa està treballant aquí mateix a la universitat, no? I per tant crec que és un entorn on la gestió documental és realment, realment enorme i aquí s'hi pot posar bastanta llum, no? Aquí tenim un altre exemple del segle, jo crec que ja fa un parell de segles, és el registre de la propietat. Justament m'estic comprant un pis aquests dies i estic revivint, diguéssim, amb documents, diguéssim, antics, alguns manuscrits encara. M'estic replantejant en quin segle estic vivint i tenim, diguéssim, el registre. Què és el registre de la propietat? Bàsicament és un registre
com el seu propi nom indica, allà on tens, diguéssim, acumulada informació dels diferents béns immobles d'un cert entorn. No? I, per tant, jo crec que és l'exemple gràfic més clar d'una blockchain, no? Perquè no podríem tenir això en digital, verificable, i a un cost realment molt, molt, molt més baix, no? Allà on la figura del registrador quedaria absolutament distribuïda i, per tant, ens permetria molta més agilitat, molta més flexibilitat a l'hora de gestionar tot aquest tipus d'informació, que és essencial, és a dir, requereix d'una confiança absoluta, però de manera més eficient i més moderna, no? O altres entorns, no? Com és el sector alimentari, no? La traçabilitat. Poder fer el seguiment de, en aquest cas, d'aliments, de carn, com és el cas de la figura, bàsicament per evitar temes de frau. Va haver-hi un frau l'any 2013, com sabeu, al Regne Unit, amb presumpta carn de vedella, que era venuda com a carn de vedella, realment era carn de cavall. I aleshores això va generar tot un escàndol, allà on en mecanismes de traçabilitat confiables basats, per exemple, en blockchain, ens ho haguéssim pogut estalviar, no? No només per evitar frau, sinó jo voldria ser positiu, voldria pensar en poder garantir la qualitat d'un aliment a través d'un mecanisme que pugui registrar tota la seva traçabilitat durant, diguéssim, jo crec que pot afegir un segell de qualitat i pot ajudar, diguéssim, a entendre millor què és el que estem comercialitzant, què és el que estem menjant i si hi ha, diguéssim, alguna responsabilitat, algun problema de salut pública, poder, diguéssim, ràpidament anar a verificar on s'ha trencat o on hi ha hagut, diguéssim, algun problema d'aquest tipus, no? Jo crec que és un sector dels més dinàmics i que realment requereixen aquest tipus de, algun tipus de solució. L'últim exemple que us presento és el dels cotxes de segona mà, no? Potser als Estats Units està més desenvolupat, Alemanya també, el mercat de cotxes de segona mà. Quin és el problema que ens trobem? Quan vas a comprar un cotxe de segona mà, el primer que mires és quants quilòmetres té, no? Els quilòmetres que té un cotxe de segona mà és el que determina, bàsicament, l'estat del cotxe i el preu, no? I aquí ens trobem amb que hi ha molt frau, no? En què és fàcil adulterar el que és el compte de quilòmetres d'un cotxe, és fàcil, diguéssim, manipular-lo i, per tant, en aquest sentit, es cataloga, diguéssim, un frau que només a Alemanya és de l'ordre de 6 bilions d'euros anuals, no? I, per tant, val la pena dedicar-hi un esforç. Aquí l'empresa Bosch, per exemple, que és un dels grans actors de la indústria automobilística, el que planteja és crear precisament una blockchain a la qual els cotxes hi vagin gravant el seu registre de quilòmetres al llarg de la seva vida útil, de manera que quan aquest cotxe passi al mercat de segona mà, en qualsevol moment es pugui verificar quins són els quilòmetres que realment ha fet i quan els ha fet i com els ha fet, no? I això pugui donar, per tant, una certa credibilitat, una certa certesa a quin és l'estat d'aquell cotxe i, per tant, a fixar de manera més justa i no fraudulenta quin és el seu preu, no? Però, bueno, podem veure també altres entorns d'aplicació al mateix món del cotxe, no? Com és tota la gestió documental del procés de fabricació del cotxe o el que seria tota la part associada al manteniment, a les revisions periòdiques del cotxe, de manera que això dona, diguéssim, una certa garantia a un mercat que sempre, diguéssim, ha estat denotat com un mercat una mica complicat, no? De fet, molta gent prefereix no comprar cotxes de segona mà perquè no sap exactament què és el que està comprant, no? Aleshores, seria un exemple més de l'últim exemple que us proposo. He intentat agafar pinzellades de diferents àmbits, de diferent color, per reflexionar no sobre el futur de blockchain, sinó com blockchain està ja impactant i canviant el nostre entorn, no? Per acabar, simplement voldria fer una mica de publicitat. Tenim un article publicat que, de fet, no està presentat encara, el presentarem a final de mes a Nanjing, a la Xina, que precisament parla de la revolució dels estàndards, parla de com blockchain està impactant en diferents sectors. Fem una comparativa, diguéssim, evolutiva en relació al que és internet i blockchain, i per tant, diguéssim, us convido a que el llegiu, si us interessa us l'enviarem, i crec que és una reflexió també, diguéssim, ja més profunda sobre el que és el blockchain. No sé si he complert amb el temps o amb les expectatives que hi havia, però fins aquí la meva intervenció. No sé si hi ha temps per alguna pregunta, Maria Lluís o Lluís. No massa. No massa, doncs tu manes. Gràcies. Bueno, gràcies, Miquel, per la presentació molt,
molt clarificadora, crec jo, de la tecnologia. Hem vist, doncs, que hi ha tots uns inherents econòmics, un sistema d'incentius, un vehicle que en diem criptomoneda, que és el que manté la xarxa blockchain, sigui quina sigui. Hi ha 600 blockchain funcionant i, per tant, doncs, hi ha 600 xarxes i 600 criptomonedes funcionant. Anem a entendre una mica millor, doncs, com és tot aquest món de la criptoeconomia i quines possibilitats té el món real. Llavors, hem convidat el Guillem López Casasnovas, l'Esther Oliveres i l'Antonieta Fernández, que ens en parlaran en aquests termes, i els presento primer. El Guillem és doctor en Economia per la Universitat de York, és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona també, catedràtic d'Economia de la Pompeu Fabra, fundador i director del Centre d'Investigació i Economia i Salut, el CRES-UPF, codirector dels màsters en e-Health Economics and Policy a la Barcelona Graduate School of Economics, de l'Executive Program amb la University of Berkeley, el màster oficial de gestió pública, ha sigut conseller del govern del Banc d'Espanya fins al 2017, membre del Consell Assessor del Ministeri de Sanitat i Política Social i de la Conselleria de la Salut, també de les Balears, i membre del Consell Assessor de la Reactivació Econòmica i de Creixement del Carec per la Presidència de la Generalitat de Catalunya. La Esther Oliveres és doctora en Comptabilitat per la Universitat de Central Lancashire, professora agregada del Departament d'Economia i Empresa, investigadora del projecte europeu Digital Pay for Growth. I la Maria Antonieta, que també està en el mateix projecte, és doctora en Dret, màster en Dret Urbanístic, llicenciada en Dret, professora associada a l'àrea de Dret Administratiu de la Pompeu i assessora jurídica també en un projecte que es diu BIMINCOM a l'Ajuntament de Barcelona. Doncs, si us plau, si voleu fer la presentació. Bé, bona tarda. No sé començar agraint haver acceptat el repte que m'ha posat la Lluïsa, perquè pot posar en evidència el meu atreviment havent acceptat. En tot cas, el que sí que puc dir és que com a economista i després d'haver fet 12 anys en el Banc d'Espanya, el que sí m'ha servit és per posar en ordre un conjunt d'informació molt miscel·lània, un flux d'innovacions en el món financer que, per preparar aquesta curta presentació, m'he obligat a ordenar i a donar-li el més comú dels sentits, si és que els economistes encara poden practicar això del sentit comú. Estic en una situació un poc compromesa perquè tinc classe a les 7 a l'altre campus, o sigui que jo hauria d'estar sentat aquí escoltant i no parlant, i estic fent justament el contrari, que després, quan parlin els que en saben de veritat, me n'hauré d'anar, o sigui, quedarà fatal. Però aprofito el temps que tinc per fer la reflexió en veu alta i a risc d'equivocar-me. Precisament una de les tasques bones de l'associació serà que gent com jo, que malgrat estudiem aquests temes, no ens equivoquem tan fàcilment davant d'un tema tan complex com aquest. Bé, en realitat, aquí tenim sota una mateixa categoria temes que són diferents. Una cosa és la tecnologia dels registres de distribució, l'altra són les plataformes, que és una materialització d'aquestes tecnologies. Després tenim un numerari sobre el que aquestes plataformes treballen, parlaré del Bitcoin, i després tenim un conjunt de monedes virtuals que van des del so que vol fer l'Ajuntament de Barcelona o el Gramma o el que sigui l'últim invent d'aquesta mena de tokens, de fitxes, que poden marcar les transaccions a nivell local. Jo vull separar les quatre coses perquè de la tecnologia dels registres fins a les fitxes hi ha un món de major a menor robustesa, en el meu entendre. El tema és important, sobretot perquè aquests registres distribuïts i a través de les seves plataformes permeten fer coses que ara són un cost important a l'economia. Els costos d'intermediació
et situen entorn del 7 o el 9%, depenent del sector, i venen molt marcats per des de les entitats financeres fins a tot aquest món de la intermediació de notaris, registradors i sistemes de consolidació de pagaments que tenim a tots els nivells. Per tant, baixar els costos de transacció portant-los a l'1 o al 2%, que és el que s'està parlant, podria ser un increment d'eficiència considerable. Per tant, males notícies pels registradors i pels notaris, no ho llamentaré ara, al revés, i per tant, bones notícies per fer una economia molt més eficient. De les plataformes, òbviament, l'Ethereum és el que fa més gràcia, perquè el que fa és donar una solució a transaccions que són normalment complexes, perquè són contingents. I llavors que aquests contractes tinguin un mecanisme de validació que fins i tot estigui atent a la resolució, que els contractes siguin smarts, siguin guais, i que es puguin resoldre en coses complicades com els contractes que en diuen a l'economia en d'incontingents, que presenten molts problemes de racionalitat limitada i que acaben normalment en els tribunals, seria també d'un gran alleugeriment i d'una millor eficiència econòmica. Que sigui el Bitcoin la moneda, la criptomoneda, que sigui la imperant i que això es converteixi en un sistema de pagament fiat, que li tinguen tots la confiança, aquí ja se me va diluint la meva confiança, i òbviament quan parlem ja de tokens i de fitxes, la meva confiança ja és molt més limitada. Els registres i les plataformes són molt importants perquè poden fer moltes coses que ara són un enredo en el bon funcionament de l'economia. Pensem en pagaments, en consolidacions, liquidacions d'actius. Pensem en registres que no només són d'actius com els tenim considerats normalment, d'actius financers, sinó també actius físics, mobles, immobles. El Miquel deia fins i tot de registres mèdics, tot i que aquí també també posaria una doble interrogant a veure com això podrà funcionar. Una operativa molt descentralitzada, amb uns validadors centrals molt poquets, però molt perillosos. Alertau amb els validadors centrals perquè és molt golafre agafar el validador central, ja sigui per les pròpies entitats financeres que d'aquesta manera es perpetuarien o bé pels poders polítics. El cas, aquesta setmana, per exemple, el The Economist ve amb un editorial sobre el cas de Xina, que està en contra dels ICOs i de l'aplicació d'aquestes monedes, però en qualsevol cas vol tenir-ne el poder. Per tant, molt descentralitzat, però els pocs validadors centrals perillosos, perquè aquí hi ha un gruix de poder molt important. Baixen els costos de verificar pagaments, sobretot també dels costos ocults. Pensem en tot el que suposa la conversió de monedes nacionals. I tot això es pot fer amb uns terminis superbreus, superàgils, quasi podríem dir de manera immediata. Tot aquest canvi disruptiu, alerta, però, s'està comparant amb el que va suposar Internet. Jo això no ho tinc clar, perquè l'Internet era com a més compromès. Aquí el que tenim són canvis que afecten transaccions, a compromisos, que a més seran fàcilment, són operacions que esdevenen irreversibles. I, per tant, fa un poquet més de por, pel que suposa que són instruments molt adequats per societats que volen ser lliures, o la responsabilitat individual és molt important. I alerta, per tant, perquè estem en un estat en què la responsabilitat individual no pesa gaire, i recordo que fins fa poc estaven discutint si mutualitzaven tot el que havia sigut la crisi financera que havien causat el Fòrum Filatèlic i els segells. Alerta que està molt bé la idea aquesta de la plataforma i dels compromisos i d'eliminar intermediaris, però llavors vas a la responsabilitat individual, vas
face to face i no tens ningú en el que queixar-te perquè no havia regulat prou bé o no havia mutualitzat suficientment les conseqüències. Per tant, això no és com internet, això és més seriós perquè afecta, diríem, en termes vulgars, la butxaca. Són operacions reversibles, sense mecanismes de protecció, per tant, ex ante, no hi ha el recurs típic d'acabar amb els jutges i intentar a través d'advocats cadascú que faci el cas. Les volatilitats proven ser molt importants, el que mostrava el Miquel, de variacions que en poc temps passen de 1 a 7, i ja no diguem dels que van comprar bitcoins en el començament com a moneda, la volatilitat és molt gran i pot estar oligopolitzada, perquè tots els que fan mineria han de tenir una elevada capacitat computacional i no tothom ho pot fer. Per tant, uns pocs aquí poden marcar el que és la volatilitat. I, òbviament, per als ciberatacs. Diversos col·legues meus amb els que he parlat es fien més del que és el blockchain de no, del que no és el bitcoin, perquè aixecar la camisa robatoris en ciberatacs no estan, en el meu entendre, accents. La ciberseguretat s'ha de vetllar del tot al 100% si volem que una moneda sigui fiat, generi aquesta confiança. Llavors, ràpidament, com he viscut això des del regulador? En el Banc d'Espanya, ràpidament es varen crear 4 grups de treball per entendre la tecnologia dels registres distribuïts, l'utillatge de les pròpies tecnologies i després veure com això interferia amb els serveis de pagaments i amb els serveis d'intermediació. De lo que més el meu sentit comú del tema, pensem en un món de bitcoins que voldrà dir, repeteixo, una activitat sense autoritat responsable ni de l'emissió ni del registre. De l'emissió vol dir que tot el risc de crèdit i de liquiditat passa a estar en mans dels usuaris. Per tant, no hi ha manipulació possible aquí. Risc de crèdit i liquiditat en mans dels usuaris. Un element més que, recordo, va en la línia de màxima responsabilitat individual, en aquest cas empresarial. El que no hi hagi registre vol dir també que no tindrem constància de la licitud d'aquestes transaccions, ja sigui en termes d'opacitat fiscal, d'activitats il·lícites, de blanqueig de diner. De tota manera, d'això no en podem fer un gran massa, perquè malgrat que hi hagi registres, en aquests moments la cosa va plena. En el cas del Banc Central Europeu i l'Autoritat Bancària Europea, la seva anàlisi del bitcoin és la quantitat de llacunes que hi veu del Banc Central Europeu per fer-se seva una moneda d'aquestes característiques. És molt contundent, el Banc Central Europeu diu que només en té una de moneda i que sobre aquesta moneda vol operar, no sobre cap altra. Per tant, ni raons econòmiques, ni operatives, ni legals farien acceptable el bitcoin. Entre altres coses, perquè si s'atema el bitcoin i tal com està formulat tota la seva mineria, desapareixen els marges d'actuació de la política monetària, que és una cosa desitjada, desitjada per molts, que el Banc Central Europeu o que l'autoritat monetària en general no tingui els marges que ha tingut fins al moment de fer el que vol amb el valor del diner. Per tant, posar el pinyó fix amb el que ha de ser l'evolució de l'oferta monetària és una cosa que no agrada en el que fa política monetària, perquè pensa que l'ha de continuar a fer, tot i que teòricament no n'hauria de fer i els compromisos haurien de ser creïbles, com perquè el que faci l'autoritat monetària no afecti els mercats. Això ho intenten fer ara a través d'aquestes declaracions, aquestes frases de faré tot el que calgui, o fins i tot aquests compromisos com la regla de Taylor en macroeconomia per pautar el comportament i que no s'entengui per part del mercat que és un comportament oportunista que el que fa és erosionar el valor del diner. Per tant, en aquestes operatives, l'Autoritat Bancària Europea i el Banc Central Europeu mostra les seues reticències
Una de nova, que és la de generació de recursos per a les empreses. El que està ara de moda és l'initial coins offering, que és la manera de que les empreses que vulguin generar recursos puguin rebre com a moneda, com si fos una mena de generació espontània de recursos, fora del món de les accions i de les obligacions i d'altres actius financers, per fer possible noves iniciatives. Òbviament, això és bo perquè canalitza la innovació cap a altres coses que són diferents al que fins ara era la public offering, que és el sortir al mercat de capitals a buscar qui arriscava els diners. Això ho pots fer d'una manera molt més amable a través dels ICOs, però fet directament des del Bitcoin, desapareix aquella nomenclatura legal que tenia salvaguardes diferents segons es tractava d'una obligació, d'una acció o d'instruments financers intermitjos. Acabo dient el que he dit al començament, alerta amb la temptació d'apropiar-se de la poca centralització que tenen aquestes cadenes. Alerta perquè el que ho aconsegueixi no tan sols pot manipular, sinó que pot portar el que és la realitat fora del que és l'objectiu inicial. I això tant afecta, pot afectar poders polítics en alguns països com les pròpies entitats bancàries que d'aquesta manera es vulguin perpetuar. Alerteu també dels costos mediambientals. Una cosa que sé que vaig registrar quan me van explicar com funcionaven aquestes mineries és que el cost computacional ja en aquests moments que genera el Bitcoin equival a tot el que produeix una central nuclear en tot un any. Per tant, alerta que això té el cost de computació, té un aspecte que no podem ignorar. I si de totes aquestes qüestions que he aixecat i tots els riscos que algú m'han fet veure l'associació a través del seu treball i de la seva capacitat divulgativa em demostra que no m'he d'equivocar o que estava simplement desencertat, haurà ser prova del valor afegit d'aquesta associació, per tant, llarga vida a l'associació. Moltes gràcies. Molt bé, em diuen que he de ser molt breu i, per tant, fantàstic. Perquè he de confessar el meu poc coneixement de Bitcoin, per tant, segur que ficaré la pota. Però bé, jo volia parlar una mica de les monedes complementàries i les monedes socials, que actualment doncs, hi ha un boom. Tant la Marian i jo i d'altres persones aquí vam estar treballant en la implementació d'una moneda complementària. Aleshores, volia donar una perspectiva una mica històrica del tema del diner. Val? Ara mateix estem en una monocultura, tot i Bitcoin i totes les monedes complementàries, el que predomina és que cada país té una única moneda, que és la legal, i que està centralitzat. Llavors, algú s'ocupa doncs, de fer una política monetària i d'establir diferents criteris, no?, per expandir l'economia o el que convingui. Però tot i així, tot i haver-hi aquest regulador, segons el Fons Monetari Internacional, durant els 45 anys, els últims 45 anys, hi ha hagut 176 crashos bancaris, 205 crashos monetaris i 72 crisis del deute extern. O sigui que tenim aquesta manera de funcionar, però potser tampoc està funcionant tan bé si cada vegada estem tenint aquestes crisis. Llavors, hi ha un paràgraf de l'inventor de blockchain, que m'agradaria llegir-lo, és en anglès. The root problem with conventional currency is all the trust that's required to make it work. The central bank must be trusted not to debase the currency, but the history of fiat currencies is full of breaches of that trust. D'acord? Aleshores, ja fa molts anys que s'ha vist que la moneda nacional potser no arriba a tot, i vull posar per exemple una que hi va haver a Àustria als anys 30, a l'any 32, en una gran depressió, en un entorn de crisi econòmica en què el diner no circulava.
l'alcalde d'aquest petit poble va emetre uns shillings, unes monedes, que perdien valor cada mes si no es gastaven. D'acord? Llavors, en aquest petit poble, l'atur va baixar gràcies a la introducció d'aquesta moneda. Es van fer algunes infraestructures i, per tant, va tenir un objectiu. Què va passar? Que al cap d'un any el banc austríac va decidir intervenir i va eliminar aquesta moneda, precisament potser pels motius que donava el Guillem de que un govern ha de voler controlar la seva política monetària. Hi ha molts més exemples d'això en els que no entraré, però, per exemple, Àustria té una altra moneda que es demostra anticíclica. Quan l'economia va bé, les empreses no l'utilitzen i quan l'economia va malament les comencen a utilitzar per donar-se crèdit entre elles. I sempre que hi ha hagut crisis apareixen alternatives al pagament. A Argentina, durant el Corralito, també van sorgir monedes. A Grècia han sorgit monedes. I actualment en el món hi ha 5.000 monedes complementàries i alternatives per arribar a llocs on la societat, no, objectius que la moneda convencional potser no pot arribar. Aleshores, la pregunta que jo em faig és: aquestes monedes, quan es creen, normalment tenen un objectiu social en ment. Pot ser algo de tipus mediambiental, pot ser incentivar l'economia d'un poble o d'un país. Llavors, les criptomonedes, no sé fins a quin punt poden exercir aquesta funció que estan exercint les monedes complementàries. Entenc que Bitcoin és una moneda que escapa, no? Que no depèn del govern central, que la intenta escapar. La pregunta que llanço, perquè realment no ho sé si existeix, és si una moneda d'aquest tipus pot servir com a moneda complementària per aquelles regions o aquelles utilitats en què una moneda nacional no serveix. Hola, bona tarda a tots. Jo també intentaré ser molt breu. El meu paper aquí és... Jo no sóc economista, sóc jurista, especialista en dret públic. I el que, precisament en la línia de la que parlava ara Esther, el que se'ns ha plantejat, i en un moment de crisi econòmica, des de la pròpia Unió Europea, és a dir, i aquí hi ha possiblement una doble lògica, la pròpia Unió Europea està incentivant i posant molts i molts milions en projectes d'innovació social que plantegen la possibilitat, entre altres instruments, de l'utilització de criptomonedes per fer les coses de diferent manera. En el marc d'aquestes orientacions es situa el propi Parlament Europeu, que els seus serveis d'estudi en el mes de febrer del 2016 presenta un informe, un estudi, on planteja precisament com blockchain pot canviar les nostres vides. I aquest document del Parlament, que va en línia, en totes les línies de subvencions que està obrint la Unió Europea en projectes com Urban Innovative Action, que són línies de molts milions d'euros en els que la Unió Europea vol que les administracions públiques testegin les possibilitats d'utilitzar aquestes monedes com a instrument de les seves polítiques públiques. Crec que s'entén molt bé i, per tant, la idea no és substituir, sinó que oferir, arribar a assolir objectius que, com plantejava l'Esther, almenys l'euro o les nostres monedes no l'estan assolint. I, per tant, és cobrir un espai, no substituir, sinó cobrir un espai a realitats alternatives. Precisament el marc de la crisi va ser precisament on, per exemple, el projecte que com a investigadora principal estava l'Esther i que ens van unir al Departament de Dret, que era pues el projecte de DigiPay for Growth, i que es plantejava precisament que neix per la necessitat de crèdit. I en quatre països diferents, a Itàlia, a l'illa de Sardenya, a Bristol, a Barcelona, que finalment només és Santa Coloma, però a l'àrea metropolitana de Barcelona,
es plantegen la possibilitat d'utilitzar una tecnologia que neix, no neix com a blockchain, però que en el cas, per exemple, de Santa Coloma, en el projecte de Barcelona, evolucionarà cap a la utilització del blockchain, per utilitzar la possibilitat de que les administracions públiques canalitzin les seves despeses a través d'utilitzar aquestes criptomonedes que garanteixen, entre altres coses, per exemple, per posar exemples concrets, que si un ajuntament, tota la seva línia de subvencions, no pot condicionar que dona una ajuda i en la segona transacció aquesta ajuda se'n va doncs, a Barcelona i no queda en el seu propi comerç local. És una manera de condicionar pagaments, que això, la llei de subvencions, és absolutament legal. El que succeeix és que el que fem és crear circuits, perquè aquests circuits dels diners hi són. Les estadístiques, de fet, en el projecte que encapçala l'Ajuntament de Barcelona i que ha rebut el suport de la Unió Europea, és per lluitar contra la pobresa. Per què? Perquè si comparem amb els estudis dels barris de Barcelona, veiem que en el pitjor període de la crisi hi ha circuits econòmics que fan que les rentes creixin en determinats barris, però no decreixin. I el que intenta l'Ajuntament de Barcelona és, a través d'aquesta possibilitat de condicionar pagaments, que aquests circuits de reutilització de la moneda funcionin com a mecanisme de lluita contra, pot ser la lluita contra la pobresa, com pot ser la política mediambiental, que entra en contradicció, és veritat, amb l'ús, però, per exemple, tot el tema que parlàvem ara i que posava el professor Miquel sobre el tema de la certificació en els edificis. Les nostres legislacions ja parlen de certificats d'estalvi de les empreses comercialitzadores. Ara es paga un fons que s'inverteix. Hi ha la possibilitat de crear certificats que seran negociables. Doncs bé, la tecnologia blockchain pot generar, pot ajudar a garantir que efectivament aquelles mesures d'estalvi en els edificis, que ara és un catàleg que fa el Ministeri i que veurem i com s'acredita, doncs a un cost molt baix, tenim precisament aquesta possibilitat de que les polítiques públiques d'estalvi, en temes energètics, per exemple, tinguem totes a un cost molt baix activitat. Parlaven del blanqueig de diners, és a dir, cada vegada més les polítiques públiques el que estan fent és generar obligacions informacionals als subjectes privats. La llei de blanqueig de diners, explicada molt breument, és que els agents on es situa la possibilitat d'aquells diners il·legals entrin al sistema legal, els genera una obligació de recollir informació, etc., perquè en realitat facin tota l'activitat d'instrucció, perquè quan ja es desperti una alarma, el set black del Banc d'Espanya tingui tota aquesta documentació que els lliuren. Bueno, doncs el blockchain, amb totes aquestes polítiques informacionals, de soft law, pot ser un instrument molt útil per a les polítiques públiques. Simplement són algunes idees curtes i explicades breument per veure que aquest instrument, no només pels registradors que ja han creat aquesta red, ja hi ha una red on estan els principals bancs, estan els registres, els registradors, els notaris, no?, i s'està creant, sinó que en paral·lel també les polítiques públiques utilitzen aquesta eina per fer polítiques públiques per objectius d'interès general. Vale, doncs anem a l'última part i hem d'anar molt i molt de pressa perquè hem de deixar la sala a les 7, que hi ha no sé, un acte o no sé què s'hi ha de fer. Explicarem ara ràpidament què és l'associació, com s'organitza, grups de treball i missió. I per la qual cosa doncs, demano, sisplau, als companys que doncs, vingueu aquí davant, sí, seieu, o, bueno, no hi ha prou altres cadires, però potser drets, no? Aquí sí, tots junts. I la missió s'explica molt ràpidament. L'associació vol apropar la tecnologia blockchain a la societat catalana. Això que es diu tan ràpid no es fa de pressa, no? Però per assolir aquest objectiu doncs, hem organitzat 7 grups de treball que estan aquí llistats. El primer doncs, és el de la Lluïsa, que sóc jo. El segon és el de governança de la tecnologia, l'Aleix. L'Aleix Creueres no el tenim aquí, que està de viatge per Àsia,
però, bueno, ens l'explicarà el Carlos. Els dic breument i dic qui són les persones, perquè així us familiaritzeu amb les cares. Doncs el següent és Privacitat i Seguretat, que és en Jordi Herrera Joan Comartí. En Jordi és professor investigador de la UAB, és expert en criptomoneda i blockchain, i ell doncs liderarà aquest grup. Després tenim el de Marc Legal i Regulador, on tenim el Carlos i el Xavier, que estan junts aquí. El Xavier és soci del despatx Roca Junyent i en Carlos és fundador del grup BTC Guardian, que és una consultoria en temes de blockchain. Després tenim desenvolupament tecnològic, això és l'Adrià. L'Adrià és desenvolupador, és programador d'Ethereum i lidera la Ethereum Developers Community, ho he dit bé, de Barcelona, no? Algo així? Vale. I què més? Finançament de projectes, l'Albert. L'Albert també és programador, desenvolupador i és council member de NEM. NEM és una blockchain, com pot ser Bitcoin, i NEM està, si no m'equivoco, en el 6è del market cap de... Va canviant. Bueno, 6è a 7è lloc mundial, no? Del market cap de blockchains. Què més? Transformació social és el Marc. El Marc és professor i investigador de la UB i és expert o consultor en organització, comportament organitzatiu. Gràcies. I m'he deixat de dir que l'Aleix és cofundador o coorganitzador de la Bitcoin Community, juntament amb el Carlos. Doncs ara, sisplau, 2 minuts per cap, no més, i expliqueu al públic, per aconseguir fans, què voleu fer en els grups de treball i quina serà l'activitat. Potser, si feu servir aquest micro, jo parlo al final. Anem per ordre. Sí, no? Fes a tu? No, bueno... No, aquí he parlat tota l'estona, jo l'última. Bueno, yo vengo a hablar en nombre de Aleix, que está de viaje por Asia, suerte la suya, y de lo que se trata, cuando hablamos de gobierno de la tecnología, no estamos hablando de cómo utilizar la tecnología para gobernar, sino justo lo contrario, es decir, cómo se gobiernan las blockchains, porque en el mundo blockchain, después de 9 años, vemos muchísimos desarrollos, casi diría opuestos, y tenemos blockchains permissioned o privadas, en las que, digamos, hay que pedir acceso para poder participar en ese ecosistema, y hay otras que son abiertas. Entonces, las abiertas, que es lo que hemos estado hablando hoy, es donde hay minería, pero claro, si todo el mundo puede participar y si simplemente hay una minería para tener un incentivo económico, de alguna manera se han de decidir las reglas. Y nosotros en este grupo de trabajo lo que queremos es averiguar cómo se gobiernan estos grupos de desarrolladores que mientras trabajan juntos, pues como toda comunidad, como cualquier asociación, pues necesita un conjunto de reglas y nosotros queremos entender cómo son esas reglas y cuáles son las que mejor se aplican a aquellos modelos de negocio que vosotros podáis tener interés en implementar en vuestro entorno. Es decir, me interesa más una blockchain privada, cómo se gobierna, cómo funciona, o cómo funciona una ICO, o cómo funciona una blockchain abierta, que es una criptomoneda. Queremos entender cómo funciona eso y abrir todo este catálogo a los asociados, para que los asociados entiendan mejor cómo se toman las decisiones en este juego de reglas y cuando cambian las reglas, ¿por qué se cambian? ¿Quién las cambia? ¿Quién tiene poder para cambiarlas? Gracias. Bé, en el grup de privacitat i seguretat, sembla que sigui tot molt segur i molt privat, la idea d'aquest grup és una mica, recollint el que han comentat abans el Guillem, no? De responsabilitat individual, seguretat, què vol dir seguretat en aquests entorns? Bàsicament, aquí la responsabilitat individual és total, és a dir, nosaltres som els propietaris dels nostres diners, per lo bo i per lo dolent, tenim màxima responsabilitat, per tant, la seguretat depèn de lo que fem nosaltres amb les claus que tenim. Per tant, en aquest grup la idea és intentar divulgar, sobretot, quines són els mecanismes que fan que aquesta seguretat sigui realment segura, és a dir, què hem de fer, què passa quan generem un wallet, què hem de fer amb el wallet, quins backups hem de fer amb el wallet, com hem de gestionar aquest wallet, què vol dir tenir un wallet amb 1.000 bitcoins i que entri algú a casa o s'espatlli l'ordinador i aquests 1.000 bitcoins desapareixin, coses d'aquestes així. És a dir, la gent està acostumat a tindre el botó de recuperar contrasenya. El botó recuperar contrasenya no existeix en criptomonedes. Això vol dir que el botó he perdut els diners existeix. Això vol dir que això és molt problemàtic. Per tant, la gent, abans de començar a utilitzar aquesta tecnologia, ha de ser molt conscient que aquests problemes hi són.
Per tant, jo crec que una part de la divulgació de l'associació és intentar fer conscient a la societat que això és un moviment de paradigma, tindrem més responsabilitat per lo bo i per lo dolent. D'acord? Després hi ha una part més de privacitat, és a dir, tothom, hi havia el dibuix del gos, no? Tot és molt, molt privat i molt poc públic, molt opac, ningú sap res. Bé, de fet, és al revés, tothom ho sap tot, la blockchain està oberta, es pot tracejar absolutament tot, per tant, és interessant que la gent sàpiga què vol dir privacitat realment. Realment són privades les transaccions de la blockchain, en Bitcoin són privades, poden saber qui ets, qui no ets, es pot mirar, sí que es pot mirar, es pot fer clustering d'adreces, sí, es pot fer clustering d'adreces, es poden fer moltes coses i la gent es pensa que és anònim i realment no ho és. Per tant, és important entendre fins a quin punt la privacitat existeix, qui no existeix, què ho dona, què no ho dona, quines monedes realment són privades, quines no són privades, en quin cost representa això, què vol dir utilitzar una moneda privada i quin cost té això. Val? Aquest tipus de coses és una mica el que intentarem treballar en el grup aquest de privacitat i seguretat. Molt bé, doncs dins del nostre grup de marc legal i regulador el que intentarem és posar una mica d'ordre, més que res, a les idees i intentar veure, doncs, quin encaix té a nivell de legal, a nivell de l'ordenament jurídic, totes les diferents noves facetes que parteixen a partir de la tecnologia, perquè ens podem quedar, doncs, amb la idea, doncs, que el món de Bitcoin, de blockchain, és un món que avui en dia no està regulat, no hi ha cap norma, no hi ha cap llei, diguem que sigui una llei de blockchain o de Bitcoin, però tampoc hi ha una llei d'internet, ni en el moment inicial en què va sortir internet, moltes de les qüestions que es plantejaven tenien una regulació específica. Això vol dir que aquest món estigui fora de regulació? No, són dues coses diferents. El fet de que no hi hagi específicament normativa sobre aquest fenomen no vol dir que la normativa actual no ens pugui servir per interpretar el que ja està succeint. Per això demana un esforç per part tant dels reguladors com per part, doncs, dels diferents operadors per veure, doncs, on es pot encaixar aquesta normativa. I això implica, doncs, haver d'enfrontar-nos a tota una sèrie de desafiaments, i aquí jo crec que s'han esmentat alguns. S'ha parlat, per exemple, de smart contracts. Doncs, realment els smart contracts són contractes, estem parlant de línies de codi que tenen poc a veure amb el que entenem no només els advocats, sinó qualsevol dels que estem a la sala amb un contracte. Fins a quin punt aquell smart contract el puc portar a un jutjat i fer-lo valer? Doncs aquí a Espanya encara no ho sabem. Què passa si el responsable de fer el codi s'ha equivocat? I ja hem tingut uns quants exemples. A qui li puc demanar responsabilitat? O en els temes de les xarxes distribuïdes, peer-to-peer, al final qui es responsabilitza si no tinc un ens central? En temes com hem vist abans, és molt maco dir que posarem tota la informació en el registre de la propietat, però primer hem de bastir una identitat digital sòlida perquè ens assegurem que realment aquell que diu que és el titular d'aquell tros de terra a Guatemala, doncs realment puguem tenir la certesa de que és realment el propietari. El tema de les ICOs que hem comentat, no? Té sentit que per fer una petita inversió a través de crowdfunding aquí a Espanya, doncs, hagis de fer servir una plataforma que està regulada, que té els seus límits màxims d'inversió, i en canvi amb les ICOs puguis invertir a qualsevol part del món sense cap límit? Doncs segurament això, que ara mateix no té una regulació concreta, doncs els reguladors acabaran definint si estem davant realment instruments financers o quin encaix ha de tenir. Doncs, com veiem, moltes més preguntes que respostes, i el que intentem en el grup legal, doncs, és que ens ajudeu a intentar donar aquestes respostes en la mesura que siguin possibles. Gràcies. Sí. Bé, doncs des del grup de desenvolupament tecnològic és una mica agafar totes aquestes idees que hi ha i que funcionin tècnicament, no? Aleshores, el que està passant una mica ara és com al principi internet, que era una barreja de conceptes, les coses estan per provar, tot és molt flexible i realment estem trobant que hi ha moltes tecnologies diferents, no sabem massa bé com encaixar-les, tenim de saber d'incentius criptoeconòmics, hem de saber de sistemes distribuïts segurs, hem de saber de criptografia i, a més, tot això aplicar-ho a l'internet que hi ha ara. Perquè anem a veure l'internet descentralitzat i l'internet centralitzat que hi ha ara, són mons una mica diferents i congenien d'una manera complicada. Doncs és més o menys intentar aquest garbuix, aquesta sopa d'idees que hi ha, intentar mirar quines eines podem construir, quines eines podem utilitzar per fer edificis de que s'aguantin i no caiguin. Doncs és una mica la idea del grup, és consolidar idees i sobretot cap a un desenvolupament de codi segur. Hi ha molt desenvolupament de codi que ara per ara està fent una mica
de qualsevol manera, i hem de tornar a les eines d'enginyeria com verificació formal i temes potser més tradicionalment universitaris per aconseguir que aquesta immutabilitat que ens dona el blockchain sigui segura i no sigui un JavaScript d'un navegador que rebota pilotetes per la pantalla. Sí? Vinga, merci. Molt bé, doncs el grup de finançament de projectes obrem una mica potser més abstractament, direm algo més similar a criptoeconomia, d'acord? És una paraula que és difícil d'escriure allà. La idea bàsicament serà intentar entendre aquestes ICOs, què són, d'on venen. No totes són iguals, no és el mateix una moneda d'una plataforma que una moneda que és el que se'n diu un utility token, algo per utilitzar un servei. I això serveix per financiar projectes amb, doncs, fent preventa, per exemple, o senzillament intentant de finançar projectes tenint una bossa molt gran, molt gran, que després es pot fer créixer encara més. No? El que estic intentant dir és, hi ha ara mateix, aquest any, només 3.400 milions de dòlars que s'han ficat en projectes de blockchain. Això implicarà un moviment molt, molt, molt fort, ja superior al seed funding amb venture capital aquest any, d'acord? I el que volem intentar fer en aquest grup és intentar entendre quines són les categoritzacions que hi ha, quines són les millors metodologies, quines són les formes d'analitzar aquest tipus de projectes per veure, diguem, per fer un bon due diligence, per entendre quines són correctes i quins són els camps. Per exemple, és un problema que hi ha molt gran, que és que la majoria d'aquestes ICOs no funcionaran mai. I això se sap. Llavors el tema està en entendre com preveure, ho intentarem d'aprendre més com veure què és el que passarà amb cada un d'aquests projectes segons la seva categorització. Penúltim ja. Jo intentaré llegir molt per cenyir-me del temps. Transformació social. A mi és el que em deixen jugar més a llarg termini. I llavors això em permet ser més utòpic, si voleu, però hi ha una cosa a molt curt termini que hem de fer ja, relacionat amb transformació social i blockchain, perdó, i és fer que quan omplim una sala com aquesta, la meitat de la sala siguin homes i la meitat de la sala siguin dones. Si mireu al vostre voltant, això no passa. Intentaré ser breu llegint al màxim per intentar cenyir-me el temps. Jo necessito posar en context què vull dir en transformació social. I per això el que he anat és a fer una analogia en la mateixa idea que feia el Miquel a la seva presentació. I vull començar amb unes metàfores que l'any 1996 un autor que es diu Mark Stefik, publicant un llibre que es deia Internet Dreams, ell parlava del futur d'internet basat en quatre metàfores diferents. Ell parlava d'una llibreria digital a l'internet del coneixement, tindrem tot el coneixement a la xarxa, parlava d'un correu electrònic, un mitjà de comunicació entre nosaltres a través del món digital, parlava del mercat digital, del comerç electrònic tal com l'entenem avui, i parlava dels mons digitals, li deia mons digitals, per descriure una internet de les experiències. No sé, què podríem ficar a la internet de les experiències avui en dia? Podríem ficar els jocs en línia, podríem ficar l'streaming, podríem ficar les realitats augmentada i virtual. Jo avui, el 2017, veient el que blockchain pot aportar a internet, el que parlaria és una cinquena metàfora, parlaria de l'internet de les persones. Aquesta és una vella aspiració que té internet, l'aspiració de que la tecnologia ens porti a un millor desenvolupament social. I jo crec que en blockchain, per diferents raons, i una d'elles és el desenvolupament d'estructures col·laboratives, tenim l'oportunitat de fer aquesta vella aspiració realitat. El seu llibre La societat xarxa, en Manel Castells, descrivia les xarxes com la millor forma d'organització, com la més eficaç. I ell deia que era arrel de tres coses que la tecnologia havia potenciat. Era la flexibilitat, l'escalabilitat i la resistència. Avui blockchain ens aporta tres coses més. Ens aporta la resistència a la censura, ens aporta la immutabilitat i ens aporta la no dependència de terceres parts per tal de generar confiança. Som davant dels inicis d'un profund canvi social potenciat per la tecnologia. Potser estem al 1992 d'internet en aquest sentit. Des del grup de transformació social, un cop fet diguem, el marc de treball, el que farem és treballar de forma àgil i de forma iterativa en tres aspectes fonamentals. En primer lloc, detectar quines són les problemàtiques socials i els reptes que té la nostra societat catalana. En segon lloc,
analitzar què pot fer blockchain per resoldre aquests problemes i, en tercer lloc, posar en contacte la gent i crear grups de treball per tal de, i desenvolupar projectes per tal de desenvolupar-hi solucions. El repte és immens, sabem que el repte és immens, estem treballant a mig i llarg termini, però al final el premi també és immens, és desenvolupar una societat més justa, més democràtica, més igualitària i més resistent. O sigui que us convido a fer-ho tots junts. Moltes gràcies. El grup de treball de ciutats i territori, doncs, el que farem és veure possibles implementacions, una possible utilització del blockchain en diferents aspectes i en diferents processos urbans. I iniciarem fent-ho d'una manera poc, diguem, esperada, diria jo, estudiant un personatge que sorprèn i que segurament us sorprendrà també, que és Ramon Llull. Ramon Llull, entre moltes altres coses, doncs, se li atribueix el fet de ser el pare de la informàtica, val? Perquè al segle XIII doncs, ja es va inventar el primer ordinador, era un ordinador de paper, bàsicament eren tres discs, i donaven diversos resultats, depenent de l'entrada. I a banda d'això, va fer moltes altres, diguem, innovacions en el món de la ciència i de la matemàtica, i estudiant el seu Ars Magna, que és l'obra, diguem, pivotal de Llull, t'adones que també se li podria atribuir la paternitat del blockchain, perquè ja parla dels principis bàsics del blockchain. I encara doncs, és més diguem, alegria quan et llegeixes el llibre de El fantàstic i la ciutat del món, que és de Ramon Llull, i t'adones que aquests principis, evidentment, analògics del blockchain ja s'utilitzaven al segle XIII. Llavors, l'exercici serà doncs, veure com aquest blockchain lulià el podem actualitzar i transformar-lo en un blockchain tecnològic que funcioni per la ciutat d'avui, que crec que doncs, és un repte prou interessant. I ja estem, l'acte acaba aquí. El que us animem a tots és que us apunteu al grup de treball que més us hagi interessat, que ho feu avui, perquè si el registre es fa avui, doncs gaudireu d'un descompte, d'un preu promocional, que l'hem fixat en 50 euros, fora del dia d'avui, doncs serà més. No ho direm, perquè així us apuntareu tots avui. I llavors, al cap d'uns dies, rebreu doncs, una comunicació per part nostra on us direm com heu de pagar, que segur que és amb criptomoneda. Per tant, doncs, començarem l'entrenament amb blockchain, val? I serà qüestió de generar-se un wallet i de fer doncs, el pagament corresponent en criptomoneda i a partir d'aquí doncs, començar a funcionar i a treballar en els respectius grups de treball. Amb això, doncs, tanquem l'acte. A més, hem de deixar la sala perquè ve un acte tot seguit i ara us emplaço al que en diem el túnel, que és un espai aquí fora, us indicaran on és, on hi ha doncs, una petita celebració de la inauguració de l'associació amb una copa de vi de la cooperativa del celler Falset Marçà. Gràcies.